Ara mateix enfilo aquesta agulla, amb el fil d'un propòsit que no dic, i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert, i els anys passen de pressa, de res a poc, i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis, i som on som. Més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra, i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què el soroll xofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de disciplent malenconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti i en acabar que cadascú es vesteixi com bonament li plagui via fora que tot està per fer i tot és possible.